Rubí al dia, la Rubimòbil surt al carrer. Bueno, surt al carrer i anem... La Rubimòbil no va a pedals, però anem a un lloc que té a veure molt amb els pedals. Lídia Martín, bon dia. Bon dia, Toni, em sents? Sí, et sento perfectíssimament. Que jo no et sento gaire, eh? No em sents gaire. No et sento. Mira, anem a la Rubicleta. Sí. Aquest nou servei d'aparcament segur per a bicicletes de la ciutat. A veure si ara ja em vas sentint millor. Em sents millor ara? Sí, una miqueta millor et ja sento està. ara. Baixa de la bicicleta, aparca-la i... Saps què passa? Digue'm. Que jo no en tinc de bici. Abans sí que en tenia quan era jove. I què va passar? Doncs que em vaig fer gran. I la bicicleta es va fer petita, no? Bueno, es va quedar com estava. Gràcies. No, al final és que com que no la feien servir, doncs la vam regalar a una família que no en tenia. Teníem dues a casa, el meu germà i jo, i les vam regalar a una família que no tenia. Sí que es va fer un bon servei d'això. Igual que es pot fer un bon servei d'aquest servei, precisament municipal, que estaves explicant, al Rubicleta, aquest aparcament per a bicicletes que està aquí al Rubiforma, molt a prop de l'estació, cosa que fa que si tu vius, diguem-ne, pel centre i vols agafar el tren i no agafar el transport públic perquè no et va bé per horari o perquè no vols anar amb el cotxe per no contaminar, pots venir amb la bicicleta i aparcar-la aquí. I aquest servei, doncs tenim l'Andrés Medrano, que ja l'has tingut avui al programa. Avui és el dia Andy, si em permets. El tenim aquí al regidor perquè ens expliqui doncs, com funciona aquest servei, tot i que ve molt ben acompanyat amb la Clara, que també ens farà una petita demostració de com funciona. Què tal, Andrés? Bon dia de nou. Hola, bon dia. Molt bé. Molt bé, content de presentar la Rubicleta. Hem parlat d'edats, de gent de diferents edats, és per totes les edats, per tots els públics, perquè va ser una proposta que va venir del Consell d'Infants, del Consell d'Infants i Adolescents. Llavors, recollint aquesta proposta, hem aconseguit posar aquest equipament. Aquests equipaments, en general, estan pensats per persones, usuàries autoritzades de més de 18 anys, però precisament per donar cabuda a aquesta demanda i adequar-la a d'on havia sorgit, el reglament contempla que qualsevol usuari major de 12 anys es pugui donar d'alta i pugui, per tant, fer servir aquest lloc, aquest aparcament segur que està al centre neuràlgic de comunicacions de Rubí, perquè al costat de ferrocarrils, però també al costat de les línies de bus. Aquí tenim un intercanviador, que hi ha 6 línies de bus que arriben, per tant és un punt on fer aquesta intermodalitat. De fet, aquí tenim, són 20, no?, les places d'aparcament, en 2 nivells. Explica-ho, això. Sí, per la mateixa superfície donar el doble de cabuda, el que hem fet, a diferència d'altres sistemes com és el Bicibox, doncs aquí hi ha 2 nivells, un a terra i l'altre al nivell amb més alçada, que té un sistema molt fàcil per baixar el suport, posar la bicicleta de manera segura i deixar-la ja lligada. És un sistema que el que dona és dret d'ús durant 48 hores si entre setmana o 72 hores si agafes al cap de setmana. És a dir, no està pensada perquè la gent guardi aquí la seva bici i s'oblida de tenir-la al pis, sinó que gent que s'està movent, que està anant d'un lloc a l'altre, que ha d'estar absent una sèrie d'hores, doncs pugui deixar aquí la seva bicicleta. Us podeu fer una demostració, ara podem entrar aquí, perquè tenim aquí la Clara, que és usuària d'aquest servei. De fet, té la bicicleta aquí dins, una bicicleta, per cert, Clara, que és molt xula, de color vermell. Sí. I ara ens estem movent per entrar en aquest servei, aquest aparcament, que a més té altres coses. També els podeu fer servir si, per exemple, la roda no està gaire bé, li falta una mica d'aire, doncs la podem inflar, oi que sí, Andrés? Sí, dins hi ha un kit d'eines per reparacions lleugeres de la bicicleta, que té una bomba per inflar la roda i també una sèrie de claus i eines que permeten ajustar frens i altres operacions de manera gratuïta quan vens aquí a la Rubicleta. La Clara m'ha dit que no volia parlar, però com que ella està ara amb l'APP, és l'APP, oi, Andrés? Això es fa servir amb una app mòbil o fins i tot pots donar-te d'alta a la web i sense portar el mòbil a sobre, amb una clau alfanumèrica que et donen, fer-la servir a l'entrada del pàrquing. O sigui, no cal portar el mòbil. Tu pots tenir aquella clau, que és la teva clau personal, vens aquí, al teclat de la marca, tic, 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 s'obre la porta i pots deixar la teva bicicleta. Això està molt bé perquè, clar, estàvem parlant d'usuaris de partir de 12 anys. Potser hi ha famílies que pensen que amb 12 anys encara, diguem, un infant no ha de tenir mòbil, però no seria un problema, no, en aquest cas? Correcte. És el cas. L'aplicació es diu P-Verde, es pot baixar, si és Android o Apple es pot baixar l'aplicació, i també a la web
on es pot accedir a aquesta clau, que és parkingverde.com. Sí, perquè jo ho he mirat abans de venir, el que passa és que no m'he descarregat encara l'app per fer la prova, i com que estava per aquí ja ben acompanyat l'Andrés, doncs anem a treure la bicicleta, per exemple, o què podem fer aquí? Sí, la Clara, ho dic per veure com es mou, com es treu d'aquí. No sé si seria possible també fer servir aquesta part de dalt perquè veiem com funciona, Andrés? Sí, la part de dalt el que té és una palanca que simplement tu les tires i baixes el suport de manera que el poses a l'alçada on s'ha de col·locar la bici. Això per la ràdio és poc gràfic, però al final és un sistema senzill que el que permet és doblar la capacitat a la mateixa superfície. Però s'ha sentit, A que sí, Toni? Toni, ho has sentit o no? Sí, ho hem sentit, la cadena. Bueno, la cadena Sí, es baixa aquesta, diguem, part de metall, llavors es pot posar la roda més fàcilment i després es torna a pujar i ja la deixes en el segon nivell Ui, perdona. La podem treure, Clara? De moment, quanta gent té l'app? Ho sabeu, això? L'acabem de fer pública, per tant no tenim quantificada les persones que s'han donat d'alta. És una aplicació que permet utilitzar tota una sèrie de pàrquings, no només aquí a Rubí, sinó a altres poblacions. Per tant, qualsevol usuari donat d'alta a Barcelona podria venir aquí a Rubí i fer servir aquest aparcament. O sigui, no és una aplicació exclusiva d'aquest aparcament, sinó que té una xarxa, fins i tot hi ha aparcaments a Portugal i altres llocs amb la mateixa aplicació. Tenir aquest pàrquing aquí és un primer pas del que ha de ser en el futur una xarxa més completa d'aparcaments segurs de bicicletes. Tot això relacionat amb el desenvolupament del pla de la bicicleta. És a dir, això s'ha accelerat i s'ha posat en marxa, però una qüestió relacionada amb que és una demanda concreta del Consell d'Infants. La resta d'aparcaments a la ciutat s'aniran dissenyant en concordància amb aquest pla de la bicicleta i esperem que ens ajudin a totes a circular per la ciutat d'una manera més sostenible. Una reticència que tenen els usuaris, que tenim els usuaris moltes vegades, és deixar la bici aparcada a qualsevol lloc. Una qüestió de seguretat, pot ser objecte de vandalisme. Llavors, creiem que tenir pàrquings segurs és una clau perquè la gent s'acabi d'animar a fer servir en el seu dia a dia la bicicleta. Perquè aquí està vigilat. Sí, té un circuit tancat de vídeo que va gravant totes les imatges. Evidentment, la responsabilitat és de l'usuari, és a dir, tu deixes aquí la bici, no és accessible des de fora, però com que qualsevol altre usuari pot entrar, doncs has de fer servir, recomanem que es faci servir també un candau, que lligui a l'estructura a la bicicleta. Però a partir d'aquí el risc de vandalisme, robatoris, queda reduït al mínim per la presència d'aquest circuit de vídeo. I la resta d'aparcaments d'aquest tipus els posareu, diguem, després d'estudiar com funciona aquest, o ja teniu previst alguns? Això anirà lligat amb el desplegament del pla de bicicleta, com he comentat. Evidentment, es prioritzaran llocs d'alta afluència, de certa centralitat, que siguin punts a partir dels quals es puguin accedir a serveis o instal·lacions diverses. Però quines seran les ubicacions és una qüestió que encara està per planificar. Toni, no sé si tens algun dubte. No, m'ha quedat molt clar. Nosaltres anàvem escoltant al principi Blau Mut, la cançó de bicicletes, l'Andrés Medrano i tu. Jo no sé si recordareu que ens ha posat el Robert també una cançó de Me estoy volviendo loco. Me estoy volviendo loco, de Azul y Negro, de la Vuelta Ciclista. De Azul y Negro, que donen ganes de pujar-se a la bicicleta i pedalejar. Molt vintage, Molt vintage, que jo el tinc associat amb Pedro Delgado, el corredor. Jo no sé, Andrés, si tu també ho tens associat a... Sí, home, Pedro Delgado, i fins i tot de més antics podria dir, però em callo que revelarà una mica la meva edat. Home, Perico i altres, I a la 2, A la 2 també, veient la Vuelta Ciclista, jo ho recordo molt, tu també suposo. Sí, amb l'equip Reynolds, que era l'equip bandera llavors. Sí! I aquell, el Tourmalet, ens estem posant una mica a cebolleta, Oh, sí. Doncs, escolta, el que ens ha donat peu la Rubicleta, perquè te poses aquesta música, vas
Vas per Rubí i després deixes la teva bici en la Rubicleta, o sigui que meravellós. Sí, amb això de Me estoy volviendo loco no faré comentaris perquè també podríem parlar bastant. Sí, perquè hem d'anar tranquils, amb la bicicleta també. O sigui, estava molt bé per posar una mica de, diguem, velocitat perquè aquells estaven competint. Aquí nosaltres estem només per anar tranquil·lament amb la bicicleta per Rubí. Exacte. I recordem que no podem portar els cascos tampoc posant la música mentre vas amb la bicicleta, o sigui que... Però bueno, almenys ens ha fet rememorar també aquests temps i que ara tenim l'oportunitat d'anar en bicicleta també i tenir aquest habitacle, aquesta Rubicleta amb què podeu inflar la roda, la podeu reparar, la podeu deixar també, i que són els passos que hem de fer justament per aconseguir una ciutat molt més neta en el seu aire, en mobilitat. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.